Perfecte. Doncs el doctor Puigverd va tenir 3 dones. La primera es va fer monja. Imagínate cómo terminaría a lo largo de los años. Sí, no us he vist com la segona, la mateixa nit de bodes, el van cridar perquè tenia una intervenció i al cap de 2 dies se li va presentar, li va dir, amor meu, perdona que m'he hagut d'absentar. Què diu aquesta noia? Ahí te queda, sí, viene amb un altre. Bueno, diguem-ne que les orientacions sexuals del doctor Puigverd eren molt interessants, però amb un teòric tan distingit no les puc dir. No ho diré. En tinc moltes ganes, però no ho diré. No moltes, No, diguem que li agradaven les senyores més grans que ell. Molt més grans que ell. Tan grans que a vegades estaven mortes. Era el que se'n diu... Mira aquell senyor. Hem de cuidar que t'acabes de jubilar. No, sustos no. Bé, és per entendre tots aquests detalls biogràfics. Moltes vegades a mi em diuen, no, però és necessari que... Sí, és necessari tant com destacar que el doctor Dexeus era ambidextre i que per tant podia utilitzar la mateixa tècnica i força amb dos braços, es va fer famós per treballar el doble que els altres i té la seva lògica. El doctor Trueta, el gran traumatòleg, que hagués volgut ser pintor, però era tan dolent com a pintor que es va fer traumatòleg, afortunadament. El doctor Gil Bernet tenia un polze totalment paralitzat, perfecte per la microcirurgia, i en el cas del doctor Puigverd era un animalot. El fet que fos un animalot ens va ajudar molt a convertir Barcelona en un centre mundial. El que li va regalar a la seva segona dona, quan va tornar de la seva estranya excursió 2 dies, va ser una caixeta. I va dir, amor meu, aquí et dono aquest regal com a mostra del meu matrimoni i del meu tal. La noia va obrir la caixeta i dintre hi havia 2 ronyonets, que eren els que ell havia extirpat a un malalt per demostrar el que... Sé que això són anècdotes molt truculents, però realment són importants per ajudar a entendre el grau de monstruositat que a vegades arriben a aquests personatges. Que a vegades l'excel·lència mèdica i la fama van en desacord amb la vida personal absolutament desastrosa d'aquests personatges d'una manera molt íntima i molt estranya, que també és important i remarcable, perquè justament el fet de tenir una vida personal desastrosa ajuda molt a convertir personatges en excel·lents. Hem arribat al cas principal d'aquest llibre, que és el doctor Pedro Pons. Algú va conèixer el doctor Pedro Pons? El vaig conèixer un nebot, el Pere Vuitè. Ah, carai. I el Pedro Pons havia tractat una tieta meva. Us pot. I amb el Piolats. Home, Pere Piolats. I portava no sé quants mesos a casa, i venia el metge de capçalera d'aquell moment, li donava la panxa i deia, bueno, que vagi fent. I al final es va posar malament, no sé, tenia 10 anys, el 11 o 9 o alguna cosa així. Va anar per al clínic perquè no sé qui coneixia, no sé com va conèixer el doctor, el Pere Pons, va anar per al clínic i el clínic la van agafar al Piolat, va fer el quiròfano, sense saber massa què tenia i va, en un quiste de típic i se'n va sortir. Sí. Generalment el doctor Pedro Pons se l'avisava quan no hi havia res a fer. Però jo personalment no el vaig conèixer. El Pedro Pons va ser el metge que va inventar les especialitats mèdiques. Va ser el metge que va permetre el gran canvi de l'antiguitat del món mèdic a la modernitat, amb la creació d'això que avui dia ens passa, que vés a veure el traumatòleg, vés a veure l'hematòleg, vés a veure... Tot està dividit en seccions. Això ho va permetre aquest metge, com tu dius, estava al clínic i va crear la Clínica Mèdica A, d'on van sortir els Caralps, el Cyril Rothman, que va curar el Carreras. Tots aquests són els grans deixebles d'aquest personatge monstruós, positivament, que és el Pedro Pons.